Anem a començar. Pues celebrem-ho menjant unes botifarres, val? Moltes gràcies. Tot i la desgraciada crisi, hem tingut una fantàstica temporada, amb un 70,3% d'ocupació i amb un augment de 110 més abonats respecte a la temporada passada. Dir-vos que les obres de Gràcia van endavant i van a bon camí, i que, a més, anunciar-vos que hem concedit que el Frederic Amat s'apunti a fer una intervenció dins de l'edifici, en concret dins de l'escala. Dir-vos que estic molt content perquè la Fundació del Teatre Lliure m'ha fet patró vitalici. No era patró fins ara i per mi el recolzament que he tingut del patronat fins ara és important. I també m'ha servit un bon moment per comunicar que el Teatre Lliure ha de començar a pensar en qui serà el meu substitut, perquè jo d'aquí 2 anys, com vaig anunciar en el seu moment, marxaré. I aquestes coses més val pensar-les amb temps. Sé que el lloc on podia estar millor és aquest teatre. I també sé que he vist masses vegades com gent que estava en càrrecs públics durant més de 8 anys s'esgotaven sense que ells se n'adonessin. No em sento gens cansat, però abans que em passi a mi, com que ho he vist moltes vegades, crec que és bo que es canviï. Ni que m'ofereixin qualsevol teatre d'Espanya estaré millor que en aquest teatre, perquè aquest teatre té un grau de llibertat, té el seu propi Consell de les Arts, que és el seu patronat, tinc un grau de confiança i de llibertat per part del patronat que em dona una certa independència amb les administracions mentre no facis coses que no siguin irracionals. Aquesta sí. El Julio Manrique passarà a ser resident les 2 temporades que em queden de direcció en aquest teatre. Vull dir que se li ha assegurat que podrà dirigir 2 espectacles. La temporada que ve American Buffalo i la següent estem parlant d'un altre espectacle en un format molt més gran. Que ja, evidentment, serà la 10-11 o serà algú lliure de gràcia o serà algú aquí a la Sala Gran. I estem molt contents d'agafar-lo com a director resident. De la meitat que fa estona que està així, però... A veure, va, arrisquem-nos. La temporada passada va tenir la característica que hi hauria molta autoria textual anglesa. Aquesta temporada que ve tindrem la característica que té molta autoria textual catalana. Això ens fa fins i tot que hi hagin 2 coproduccions amb el canal i creem un espectacle, ens inventem un espectacle que es dirà Dictadura, Transició i Democràcia. Llavors demanarem a 4 autors, directors, figures, persones que tinguin un seguiment, que hagin tingut un seguiment segons la seva edat, com a autors i directors a la vegada, de 4 generacions diferents, parlant de l'any en què van néixer, que coincidirà amb la dictadura, la transició o la democràcia. Les premisses que els hi hem demanat, i anem a posar un exemple, el de 30 anys serà el Jordi Casanovas, és que parli de l'any que va néixer, que és l'any 78, amb personatges protagonistes de l'edat que ell té ara, que són 30 anys. Ell coneix una cosa, que és què tenir 30 anys, però desconeix totalment que era l'any 78. I farà una aproximació sobre aquest any, en el seu cas, evidentment, serà la transició, l'any 78 és l'any en què es crea la Constitució, farà una aproximació a l'any 78, sociopolíticament, sobre aquest any,
a través d'uns personatges protagonistes de 30 anys. Dos protes de la seva edat, escollirà si són homes o dones, si vol que sigui un home i una dona, dos homes, dos dones, però a més podrà jugar amb els altres actors que tindran. Hi haurà dos de 20, dos de 30, dos de 40-50 i dos de 60-70. I això es farà a la sala gran, però amb 3 escenaris. Dividirem la sala entre la platea i l'escenari, ho dividirem en 3 i la gent es anirà movent i fent un recorregut on cada 20 minuts hi haurà o passarà per un espai diferent. Un serà El cel, amb direcció de Xavier Albertí. És un espectacle sobre l'obra de Jacint Verdaguer, però és una reescriptura feta, és una peça escrita pel Narcís Comadira. I després un altre que exhibirem, que és La pajarera, que és un espectacle sobre una cupletista del Paral·lel, amb autoria de la Lluïsa Coniller. Hi haurà un Benet i Jornet. Sabeu que fa poc va escriure un text per 2 actors que es deia El soterrani. Ara han escrit una nova peça per 2 dones. La peça es diu Dues dones que ballen. La dirigiré jo. I hi haurà un espectacle de l'Albert Espinosa, un nou espectacle de l'Albert Espinosa, que de moment el que sabem és que anirà sobre sexe. O com és el cas del Josep Maria Flotats, que vindrà a fer Encuentro de Descartes con el joven Pascal. Tindrem la recuperació de 2 espectacles. Un és per part del Cesc Gelabert. No ho diré bé el títol, es diu alguna cosa així com In Golden and Snitch, la secció daurada. És un espectacle que es va estrenar l'any 89, però sí que tornarà al Tortell Poltrona amb un nou espectacle de circ a la plaça. Tant el rock and roll com el Nixon Frost, que és el nou espectacle que estrenarem la temporada que ve i que servirà per estrenar la temporada, que és el que dirigiré. És l'American Buffalo del David Mamet amb el Julio Manrique. La Carlota Subirós farà un projecte i també per aquells fans del Carles Santos, mentre estem preparant una gran coproducció pel 2010-2011, aquest 2009-2010 el que farem és recuperar el seu espectacle més emblemàtic en el format gran que aquí a Barcelona no es va poder veure. M'ha explicat moltes coses, no?